Hey, Isan, què tal? Com estàs? Hey, Jordi, estic molt bé. Què, com et va, tu? Bé. És que fa molt que no et veig, des del confinament. Ja, amb això del confinament, buah. Com es diu el teu gos? Es diu Bilbo. Quin nom és bonic. Hola. Hola. Què tal? Molt bé, vosaltres? Molt bé, també. Hola, Sila. Hola. Ei, noies, que hi ha Covid, sisplau. Estic farta de la Covid. Sabíeu què? He vist les últimes notícies. Diuen que la Covid prové del pangolí. Ostres, serà veritat? No ho sé. Hola, hola, Sara. Què tal? Sinta, Sinta. Com estàs? Molt bé, com te n'has fet el pan, dia? Molt bé. Mira, t'he portat un regalet. Mira, mira. Que bonica. Sí, no? Mira, l'home i tot, eh? D'on és? De Tailàndia. Sí, no? Hola. Sí. Home, hola. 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 Mireu. Hola, m'ha portat una postal. De Tailàndia. Ai, que bonica. Sí. Mira, Jordi, mira. Ostres, sí, sí que és bonica. Home. És veritat, molt bonica. Sí, aquest era un home que hi havia i estava carregant vinya per a la seva família allí. Molt bé. Voleu unes patates? Ei, espera, que no prendeu les patates. No, jo ho veig, m'acord. No, no, no. Bueno, ara. Sí, i què tal? Com va anar? Se confirma el primer caso de coronavirus en España. Se trata de un turista alemán que permanecía aislado en el Hospital de La Gomera, al sudoeste de las Islas Canarias, por haber estado en contacto en su país con una persona afectada por la neumonía de Wuhan. El primer caso confirmado de coronavirus a Cataluña. Bona nit. El president Quim Torra anuncia que s'ha de confinar tot Catalunya pel coronavirus. Ens trobem davant d'una crisi de salut pública que en realitat està directament vinculada a una crisi de la salut del planeta i de la pèrdua de biodiversitat. Una naturalesa sana i equilibrada ens protegeix d'aquest i altres problemes. Una pèrdua de biodiversitat comporta un deteriorament dels ecosistemes que ens protegeixen de molts problemes de forma gratuïta i té com a conseqüència un empitjorament de la salut humana, una major inseguretat alimentària, una major vulnerabilitat davant de catàstrofes i canvis ambientals, en definitiva, una disminució de la nostra qualitat de vida. Una zoonosi és una malaltia infecciosa que es transmet dels animals als humans. Alguns dels exemples de malalties zoonòtiques, doncs s'estima que més del 70% de les malalties humanes en els últims 40 anys han estat transmetes per animals salvatges. Les malalties zoonòtiques conegudes són moltes, més de 200. Entre elles hi ha la ràbia, el SARS, el MERS, el SIDA, l'èbola, la grip porcina i etc. La destrucció i l'alternació de la naturalesa degut al creixent impacte humà sobre els ecosistemes i la vida salvatge, combinats amb el canvi climàtic, debilita els ecosistemes i facilita la propagació de patògens, augmentant el risc de contacte i transmissió al ser humà. El que fa a l'origen del virus actualment, no hi ha cap discussió. La comunitat científica està d'acord en que el coronavirus SARS-CoV-2 ha passat d'un animal salvatge a l'home, probablement a partir del reservori natural com el ratpenat, i després mitjançant un hoste intermediari ha saltat a l'humà, molt probablement un mamífer com el pangolí. Aquest hoste intermediari encara resta per confirmar.